Bon dia a totes i a tots. Defensem la llengua i deixem-nos pel català. Moltes gràcies per haver vingut. Per tercer any som aquí contribuint a dotar la ciutat d'una celebració digna de la nostra Diada Nacional, l'11 de setembre. Abans de començar, des de l'organització volíem agrair sobretot a les colles de cultura popular, gegants, diables, balls diversos, músics, que avui han vingut aquí per fer realitat la Cercavila. També a les 34 entitats que ja fa 3 anys que juntes organitzem aquesta diada aquí a la part alta. Parlar de país en l'escoltisme és parlar de moltes coses alhora. Per nosaltres, país no és només parlar quan els infants i joves pugen una bandera al fer un cim. Per nosaltres, país no és només parlar del nostre marc d'actuació. Per nosaltres, el país són les persones i la seva forma de viure i conviure. Per això tenim molts valors presents que volem transmetre a la nostra visió del món, com l'amistat, el companyerisme, la solidaritat, la cohesió, la iniciativa personal, el treball en equip, la fraternitat universals, sempre hi són presents. Mostrar també a altres parts del territori on s'han viscut agressions a la llengua, s'han viscut agressions a la cultura catalana d'aquests territoris, i és per això que avui soc aquí per presentar-vos una mica la campanya Mallorca en català, però també els seus precedents i la mobilització social en general que hi ha hagut a Mallorca arran de l'arribada del darrer govern del Partit Popular, presidit pel senyor José Ramón Bauzá. Podríem tenir llars d'infants, col·legis, instituts, universitats, escoles a casa i el que fos que treballessin activament per esmenar les opressions de gènere, sexual, de classe, palanques que movessin el món sencer quan les nenes i els nens esdevinguessin adults amb capacitats plenes per mirar, pensar, tocar, imaginar, triar, ensumar, albirar, estimar i sentir. Podria ser demà mateix que això passés. Podria haver estat abans d'ahir i avui també. Però qui mana no hi està disposat. Perquè qui mana té com a principal objectiu mantenir el seu comandament cec i despòtic damunt la societat que manté sotmesa a partir del consens democràtic suggerit